L'espingarda és una arma que es va utilitzar primer a l'època del segle XV, aquí era una arma de les que s'utilitzava, però en el XIX era una arma que s'utilitzava sobretot a el que és el nord d'Àfrica, no tant els exèrcits ni els militars d'aquí, no? Una de les coses típiques que tots coneixem és que els noucentistes, com és el Tomàs Balvei i Bas, o sigui, fundador del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu, els interessava molt. Una de les temàtiques que més els interessava era el tema de les armes i de les coses que procedien de països exòtics. No? Aquest és el motiu pel qual entenem que en Tomàs Balvei doncs, té aquesta col·lecció dintre la part d'etnologia que correspon a peces exòtiques en les que una d'elles seria aquesta espingarda. Nosaltres sabem que el Balvei tenia això ja registrat en el llibre de registres seu des de l'any 1944. Ara bé, quan va ingressar exactament a la col·lecció, no ho sabem. El que sí que sabem és que hi ha una dita popular aquí a Cardedeu de que aquesta és l'espingarda del general Prim, val? Que el general Prim va utilitzar quan va anar, com tots sabem, no? Va ser un dels generals importants a la Guerra a l'Àfrica i que doncs, era l'arma que ell utilitzava en aquestes batalles del nord d'Àfrica. Això és una mica una llegenda, perquè sabem que el general Prim no utilitzava aquesta arma, perquè ja no es feien servir. El que sí que és veritat és que el general Prim devia comprar o devia portar aquesta espingarda del nord d'Àfrica en les seves campanyes, i donat que era molt amic d'en Maria Borrell, que és un dels antics propietaris de Vilalba, sabem que on ell venia a passar bastantes... venia bastant sovint, sabem que doncs, se li va fer, li va regalar a través del net del Maria Borrell, d'acord? I aquesta, diguéssim, és cert, és una història certa i verídica, que va ser doncs, un regal del general Prim a través del net del Maria Borrell, que va arribar aquí a Vilalba.